Spam, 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 spam. Hola, bona gent. Hola, bona gent que heu vingut del raid d'en Jaume Fibla, em sembla. Uh, bona nit, bona nit, bona nit, bona nit, bona nit, bona nit. Què tal, què tal? Ui, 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 ui. S'està tornant tot boig. Què tal, com esteu? Com veieu, avui toca especial. Molt bona nit, molt bona nit. Ja veig les meves icones, les meves cares per aquí. Uh, benvinguts, benvinguts, benvinguts. Ué, l'estrella. No, estrella de moment no. De moment. Ja ho veurem. Què tal? Com veieu, és una especial sorpresa. Bueno, sorpresa tampoc tant perquè ho he anunciat que faria aquest especial. Com et quedes? Flipant, flipant. L'Ibai de l'Alt Empordà. Ué, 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 ué. Del nostre Corsi. Ole, venga, venga. Hòstia, mira moure aquest quadre d'alertes aquí davant perquè m'ocupa tota la cara. On te'l puc ficar? El ficaré per aquí. El següent que m'enviï alguna cosa em sortirà per una altra banda. Veus? Ja està, arreglat. Què tal, com esteu? Moltes gràcies per ser aquí. Ja us dic que era una cosa especial. No està, però més petit. Ja, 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 la meva primera raid. Però qui me l'ha fet la raid? En Jaume o l'Albert? No sé qui me l'ha fet. Sigui com sigui, gràcies. Quins espectadors? Però què és aquesta bestiesa? Què és aquesta bestiesa? Quins espectadors? Ja acabo de començar. Si no sé ni què faré. Si avui no sabeu ni vosaltres què us espera. Serà molt loco. Oli, Horror Crix, què més? Ja m'ha fet. Està perfecte davant la cara. Vale, fantàstic, gràcies Jaume, tu sempre m'apoyes. Jaume TV, que és molt popular. Pues sí, en Jaume amb la tonteria ha aparegut en no res i ho està patant. En Jaume ens ha promès que ensenyaries els peus. Ei, bro, ets famós. Hombre, Capitán Urias, tu per aquí també, eh? Hòstia, quina il·lusió, sí que tenim gent. Us explico una mica pel damunt quina és la idea? Bueno, és guapo. L'ha fet en Jaume, t'he portat 7 éssers. Molt bé, Jaume. És que m'he perdut ja tanta gent, m'he perdut. Tu també estem tots perduts? Això sembla el puto món de Wall-E. Doncs sí, avui faig aquest especial, per què? Perquè porto 2 dies de bojos i encara em queda demà. Trobat. Gràcies, ja em teniu. Bona nit, Muffy Time, molt bona nit. Doncs sí, com que porto 2 dies de bojos i avui us vull ensenyar una cosa. Aquest mòbil que tinc em dura la bateria 2 dies. No sé si es veurà, però ara mateix la bateria està en vermell. Està acabant-se ja. Ja no dona més de sí. Jo me'n vaig a dormir sense veure Fit. Te'n vas a dormir ja? Doncs és molt aviat. És molt aviat. Jo no me'n vaig a dormir sense veure Fit. Doncs no veuràs Fit, no veuràs peus, em sap molt de greu perquè els peus em fan molta angúnia a mi i en Jaume ho sap i per això segurament t'ho ha dit. Doncs res, la idea és aquesta, fer un especial connectant-me, xerrant amb vosaltres sobretot per agrair-vos tot el que ha passat avui sobretot perquè és de putos locos. Però és que també us he d'agrair el que va passar ahir, que també va ser de putos locos i que el mòbil m'està rebentant d'això de notificacions tot el dia. Què ha passat? Doncs és el que vinc a explicar. És humor, el que puc veure mentre em faig un Frankfurt. Després peus, Joder, Mindo grande. Doncs us explico. Molt breument, com ja sabeu, fa qüestió de 3 mesos em vaig proposar entrar a Twitch. Per què? Perquè ja sabeu que jo feia YouTube, he fet... aquí un bit bueno. He fet ràdio tota la meva vida, des dels 16 anys he anat fent ràdio, tot i que no sóc un professional, com veieu. I després vaig saltar a YouTube, també he fet televisió local, he fet moltes cosetes que, bueno, han agradat, m'han funcionat més o menys. La meva il·lusió sempre ha sigut treballar d'això en algun moment, aconseguir-ho. És molt complicat, ho tinc molt present. Mocambes, un LOL, bones, Jacint, molt bones. Recula més que ja en feies a la infància. Bueno, sí, també en feia. 22 mirant ja. Però què és aquesta bogeria, en sèrio? És que estic flipant. Total, que porto tota la meva vida fent monòlegs, teatre, televisió, ràdio. He tingut moments puntuals que he estat a punt d'aconseguir una cosa molt grossa i al final no ho he aconseguit. També he participat al Flash
el Flash Matí de Flash FM, en què tenia una secció setmanal, o sigui que sempre m'ha funcionat molt bé. Però és que el que està passant aquests dies està funcionant de la puta hòstia. Em funcionava el YouTube, no del tot, quan vaig dir, mira, faig el salt i provo Twitch, que tothom està anant a Twitch. Vaig estar estudiant Twitch durant uns 15 dies, 3 setmanes per mirar com funcionava i em vaig decidir, a caps a fer-ho. Jo ho dic, quan vaig tirar-me a fer Twitch per primera vegada, tenia molt pensat què volia fer. Jo sabia que el públic jove no l'atrauria i que si jo tenia públic, era un públic de més edat, a partir d'uns 25-30 anys mínim. I que aquest públic sí que més o menys sé el que li agrada, perquè és la meva edat, i podia oferir alguna cosa diferent i que fes que aquesta gent que no ha trepitjat mai Twitch pogués venir. Com ho he fet? Doncs he pensat de fer això, rotllo programes, que és més fàcil per ells. Entren i és com un programa de televisió, amb un horari marcat, un contingut marcat, que saben exactament què s'hi trobaran. El que tenia molt clar és que volia fer un late night. Això va ser el primer que vaig tenir al cap i vaig tirar, i aquí començo els agraïments, de 4 persones, sobretot, que m'han fet el quina nit que fos molt fàcil. Qui han sigut? Com no, en Jaume. En Jaume ja sabeu que el vaig conèixer fa 7-8 anys. Li vaig proposar fer un podcast en català quan ningú el coneixia. I els podcasts, vull dir, ell tampoc el coneixien per fer podcast, sinó que havia fet vídeos a YouTube feia anys amb molt èxit, i li vaig dir, tu, fem un podcast en català, no sabia el que era un podcast, ens vam tirar de caps a la piscina sense saber si hi havia aigua, i d'aquí va sorgir el Maleïts Malparits, que va durar una temporada, que va funcionar bastant bé, i que hem reprès ara, durant el confinament, que jo vaig escriure a en Jaume i li vaig dir, tu Jaume, estem tancats a casa, no podem fer res, tornem a agafar el Maleïts Malparits, i així va ser. Jo no vull semblar un troll, però en aquests gràfics no posen números. No serà que hi ha poca gent i per això has pogut pujar ràpid? O què sé, no sé. Tens raó? T'ho explico molt fàcilment. Aquí a Twitch, en català, tenim un problema. Un problema no. O sigui, hi ha molta gent que està fent Twitch. Tothom qui fa coses més o menys artístiques, per dir-ho d'alguna manera, o fa coses de comunicació, ha saltat el pas a fer Twitch. I molta gent que fa Twitch fa més Twitch que no mira Twitch, altres canals de Twitch. Què passa? Que l'audiència és molt poca, perquè si tu crees no tens temps de veure tant contingut, i per això ens mengem els uns als altres. I destacar costa molt, moltíssim. Començar de zero aquí a Twitch és complicadíssim, que t'ho digui qualsevol, perquè hi ha gent molt coneguda que ha fet el salt de YouTube i del podcast que ho estava patant, ha saltat a Twitch i s'està menjant una merda. I està passant i no passa res. I en canvi hi ha gent que ja era coneguda, com el Lil Dami, que bé, és un músic, és conegut, el seu públic potencial, que és jove, l'ha seguit al seu salt a Twitch i està tinguent números molt alts. Lil Dami està fent números de mitjana quasi d'unes 100 persones. I després tenim l'Oseta Folk, que al ser música, que és cert que ho fa en català, però al ser música pot agafar un ventall molt ampli i ha captat una audiència potencial molt forta, que ha sigut la primera partner en català, o sigui que i té tot el mèrit del món, tant en Lil Dami, perquè ha saltat d'una plataforma a una altra i ho està patant, com l'Oseta Folk, o sigui, això és claríssim. I ja et dic, Lil Dami, un 100 de mitja, pel que he vist, l'Oseta Folk he arribat a veure 600 persones. Jo aquests números no hi arribo ni boig. El que passa és que sí que és cert que jo he tingut la sort d'això, de tenir una idea planificada que m'ha funcionat més o menys bé, que és això de fer programes. El Quina nit, l'Enigmes pendent, i els divendres amb el meu veí, amb Mumalo, i els dissabtes el que he fet ha sigut apostar per fer amb en Víctor Castillo i en Jaume el de llegir llibres a Tria la teva aventura. No tots funcionen igual, però també s'ha de dir que si jo estic a Twitch és per passar-m'ho bé. Sé que hi ha coses que potser m'he de donar més cap a l'audiència, però primer de tot m'ho he de passar bé. Si no ho passo bé jo, salto. No, que no sembles borde.
Què has de semblar borde? Ets el nostre Ibai, ni molt menys que el vostre Ibai. Però m'agrada explicar-ho perquè, joder, és una cosa que estic mirant com funciona i entendre-ho i per això volia explicar-ho. O sigui, jo ja venia aquí per explicar aquestes coses. I jo he tingut la gran sort de fer un somni, convertir-lo en realitat. Jo soc molt fan de crims, des que va començar. Des abans que comencés ja amb els crims de Thor, jo he estat allà enganxat a Carles Porta. Tinc tots els llibres, m'he escoltat tots els podcasts, m'ha assimilat la sèrie, i en Xavi, que fa el podcast de la nit més fosca, també era molt fan. Què passava? Que quan emetien un capítol, jo ja el comentàvem. I un dia li vaig dir, mira, Xavi, i si provem de fer-ho a Twitch? I va sorgir d'aquí. I jo li vaig dir, lo guai seria que tan bon punt acabi el Crims, nosaltres ho fem aquí a Twitch. I ho vam fer, i et dic jo que les dues primeres entregues ens van menjar els mocs. No hi havia ningú. O sigui, potser érem màxim 12 persones, que per ser la mitja dins de Catalunya està bé, però ens menjàvem els putos mocs, que ningú entrava. I de cop i volta va passar el cas de Canamat i, per ser jo, va rebentar. Em sembla que vaig fer una mitja de 40 persones, que dic, hòstia, això funciona molt bé. Vaig penjar el vídeo a YouTube i ja porta 3.000 reproduccions, que per ser el meu canal és una bestiesa. Hòstia, la nena plora, marxo. Ei, que jo hi era. Que sí. Que érem poca gent, vull dir, que era una cosa entre nosaltres, que ho fèiem perquè ens molava i que a cop i volta es va apuntar gent. I el següent programa va augmentar encara més la mitja. I és que l'últim, si no recordo malament, teníem una mitja de quasi 60 espectadors, més o menys. 58, 59, 60. Era una cosa així. I ha sigut un fenomen que no ens esperàvem. Hi ha gent que m'ha dit, hòstia, és que t'aprofites a l'audiència que ve de crims i tal. Sí, però jo ho veig com és un debat que m'agrada fer amb el meu col·lega i el faig en viu i que la gent pugui participar. La tertúlia que faries a la feina per comentar el capítol, el que he fet ha sigut portar-ho a Twitch. Anar-ho a parlar allà a Twitch i veure si la gent reacciona. I la gent... La Tana dice hola, Tana. I la gent ha reaccionat, li ha agradat i jo encantat, O sigui, m'ho passo teta, hem aconseguit portar l'atura. Amb en Paco Fiestas estem negociant per quan vindrà i tal. Avui m'han dit, i això és exclusiva, no ho he dit a ningú fins a aquest moment, avui m'han dit que en Carles Porta s'ha llegit la meva entrevista. Que li han fet arribar i que, bueno, no ho sé perquè no hi era al seu costat, però que sembla que se l'ha llegit. O sigui que pot ser que portarem Carles Porta, que ja teníem paraulat amb ell portar-lo algun dia, el que passa és que està mega ocupat i ha de trobar un racó per poder parlar aquí a Twitch. Però hi serà. Però això és típic, el comentar vídeos i fer reaccions. La gent es nodreix d'això. No és aprofitament, és normal a Twitch. I ja no només això. Els programes de ràdio, n'hi ha d'esports que s'aprofiten dels esports, n'hi ha de televisió que s'aprofiten d'això, de política que s'aprofiten... Sempre acabes comentant alguna cosa. Fer contingut absolutament propi és quasi impossible, perquè jo faig el Quina Nit i m'aprofito dels convidats, de l'actualitat, absolutament de tot. Comentar és normal. Bueno, és que tindria que ser lo normal. I si hi ha gent que no li agrada que no vingui, saps què vull dir? Per cert, aprofito per dir que tinc 20 i pico espectadors. Recordeu que si voleu xatejar heu de marcar la corda aquí sota i si teniu Amazon Prime, marqueu l'estrella, enllaceu l'Amazon Prime amb Twitch Prime i us podeu subscriure gratis aquí al meu canal. I del Barça també es parla de tot. Si el portes, s'ho peta. Sí, home, la idea és portar-lo. I sembla que està bastant en disposició i també estem començant a mirar de portar Maica Navarro. Això ho tenim claríssim. I són convidats factibles, no és res impossible. Avui la meva dona, això és un secret, em diu, li he dit un convidat que vull portar i que em mouré en negociacions. És un convidat bastant potent. I em diu, vols parar ja de portar famosos al teu canal? Dic, però si no he portat famosos encara. He portat gent reconeguda i tal, que em feia il·lusió parlar-hi, com el Capitán Urias, per exemple, que em feia molta il·lusió perquè ja l'havíem entrevistat a un podcast i jo hi havia participat i ja ho volia portar aquí per parlar tranquil·lament, o l'Ester Bertran, Guillem Estadella, que són gent que no són al top, no són David Bisbal, enteneu-me, però joder, que em feia molta il·lusió portar
aquesta gent perquè m'agrada parlar-hi, perquè els convidats que jo porto sempre són convidats que a mi m'agraden, o que crec que seria interessant parlar-hi, tant si és molt famós com si no és famós. Això m'és absolutament igual. A mi m'agrada parlar-hi, i crec que la xerrada pot ser prou interessant perquè a la gent li interessi. L'altre dia vaig portar Sergio Colomino. Ha escrit un llibre sobre Miyazaki i Sherlock Holmes. No sé quan ha vengut d'aquest llibre. No és un mega famós, no és una mega estrella, no, però a mi m'agrada el tema. El tio està disposat a venir sense saber ni què és, absolutament res de tot això. S'apunta, fantàstic. I hi ha convidats que també m'han dit que no, i no passa res. No passa absolutament res. Mentre vinguin alguns dels que... Colomino va estar genial. Home, la veritat és que m'ho vaig passar fantàstic parlant amb ell. Has de portar el mosso del gif de la perruca. No puc dir res. No puc dir res. No us puc dir res de convidats, perquè si després es tomben és una puta merda i quedeu decepcionats. Però sí que hi haurà convidats molt interessants, tant enigmes pendents com si hi ha un futur, quina nit, que ja sabeu que de moment s'ha acabat. Sí com sí, que m'he embolicat. Tenia molt clar això, que volia fer programes. El Quina nit, que era un late night amb col·laboradors, que ja us he dit, en Xavi Gorro, en Reventós, que és el meu cosí i que està intentant fer-se un lloc en el món de la comèdia, i també en Jaume Fibla, que, bueno... I al principi va ser molt complicat perquè tenia que fer contingut propi tota l'estona, fer vídeos durant tota la setmana, anava de puto cul. Ho he anat reduint el contingut de vídeo ja gravat, moltes gràcies. Però el que he fet ha sigut fer més directe, a mesura que he sapigut com anava tot això de Twitch, passar una càmera a l'altra i de més, i he quedat molt content, la veritat. O sigui que ha evolucionat bé, el que passa és que tot i això encara porta molta feina. Enigmes pendents és molt senzill de fer, perquè simplement connectar l'Skype i parlar amb en Xavi, i tenim tanta gent que la conversa surt sola, i les preguntes que es fa al públic els puc contestar superràpidament. I després el divendres m'ho passo molt bé amb el meu veí, sé que no té audiència però m'ho passo bé. I els dissabtes hi ha dies que tenim més o menys audiència amb en Víctor i amb en Jaume, però també m'ho passo bé. O sigui que si m'ho passo bé no m'importa fer directes a Twitch, i si tingués més temps és que em faria un cada dia. I si tingués els matins lliures els faria cada matí. A mi m'agradaria fer una espècie de programa despertador per Twitch, que ja sé que hi ha gent que ho està fent, però a mi em molaria perquè tinc moltes idees de com desenvolupar-ho. Ho faré el dia que tingui els matins lliures, doncs ho faré. De moment, per coses de la vida, no pot ser. Però el que anava, la comunitat de Twitch en català està creixent cada dia, tothom està fent contingut, la mitja, perquè ens fem una idea, d'espectadors un canal de Twitch en català, jo calculo que està cap a les 6 persones. Hi ha molta gent que té 1-2 espectadors, i després hi ha gent que té bestieses, com hem vist, de 100 i més espectadors. La sort que tinc jo és que tinc l'Enigmes pendents que, tot i que tinc una mitjana per damunt de la mitja, d'Enigmes pendents em rebenta audiència. Em rebenta audiència i per això estic entre els canals més vistos en català. Que ho tenia preparat aquí, a veure si ho trobo. Mira, fem el salt i pip. I aquí tinc el top. Això és un top que ha tret estadisticat, que és un compte de Twitter que ha aparegut nou, on ha ficat els canals més vistos de Twitch en català, vale? De la setmana passada. Jo aquesta setmana, que estem ara, no hi sortiré, perquè l'Enigmes pendents el vaig canviar d'hora i tot això, perquè era Pasqua i de més. No crec que hi surti, seria molta casualitat, però bueno, com veieu, els números del de tot, espera que els veig petits, molt petits. L'Auseta Folk, el segon no el aconsegueixo veure, l'Ildami, Creadors, que clar, Creadors és tota una xarxa i clar, és normal que tinguin molta audiència, que s'ho curra moltíssim, tot s'ha de dir. Jo no estaria aquí sense ells, perquè m'han ajudat a fer créixer també el canal amb seguidors. Després els views te'ls guanyes, però amb seguidors m'han ajudat. I després també s'ha de dir, en Marley Sana es diu, sí, en Marley Sana em sembla que és un dels tios que a mi m'encanta més al món mundial a Twitch. És un tio que, si no el seguiu, seguiu-lo. I em fa la competència, Ell també comenta crims. No sé si ho fa el mateix dia o l'endemà, però ho fa genial. I és un tio que seguiu-lo perquè val molt la pena i a mi és un d'aquests tios, com en Guillem Estadella, que em fa molta gràcia i que crec que arribarà molt lluny. A mi el que em fa gràcia és que jo, sense tenir una comunitat molt gran a YouTube d'espectadors ni
ni ser un famós, perquè no sóc famós, no surto a cap mitjà, ni sóc una agrupació ni res de tot això, ni sóc músic, que ser músic, ja us dic, és més internacional, i m'he colat al número 10, que em sembla, espectacular. I ho vaig publicar perquè simplement em feia molta il·lusió que només en 3 mesos haver arribat fins aquí dalt. Avui sí, és el que volia comentar. El segon és amb Marc Serrats, sí. Un còmic que fa monòleg, sí, és que no ho veia, ho tinc tan petit que no ho veia. És molt bon, Marc Serrats, jo també el segueixo per Twitter. Que fa el temps de silència. És molt bo. És que hi ha molta qualitat, aquest top 10, la veritat, és un contingut que està superxulo. I m'agrada molt estar a la llista per la gent que hi ha. No per estar al top 10, sinó per poder dir que competeixo, entre moltes cometes, amb aquesta gent. És un honor estar aquí al top. Doncs això es va publicar ahir a Staristicat, al compte de Twitter, que fa un seguiment dels twitcheros en català. Vaig fer captura de pantalla i ho vaig compartir no només per xarxes, sinó també a la meva família i tot això. Estic molt orgullós. I ara ve allò del còmic. Com sabeu, Maleïts Malparits s'ha passat al còmic, hem fet un còmic, Anders Bain ens va dir si el volíem fer, en Jaume i jo dibuixar-lo, un còmic basat en el nostre podcast. L'hem fet i hem fet el que fan tots els artistes que treuen una obra. L'editor va enviar un correu, un pressbook a tots els mitjans de comunicació de Catalunya, i jo també la vaig reenviar a mitjans de comunicació de més al voltant, com Ràdio Vilafant, l'Empordà, l'Hora Nova i tot això. Ja entendreu una mica la meva piulada l'altre dia. Jo vaig passar tot això a aquests mitjans. Qui em va contestar, o qui m'ha contestat de moment bé, ha sigut Ràdio Vilafant, que jo hi he col·laborat durant molts anys, és normal que es portessin molt bé, que la Mercè Mainer ens va fer una entrevista que va ser molt xula, la veritat, i el Punt Diari, d'en Jordi Camps, que ens coneixem, perquè hem coincidit alguna vegada, no diré que som íntims, però... I ho va veure i em va dir, doncs fem un reportatge sobre el teu còmic. Jo, que em fes una ressenya petita al Punt Diari de Girona, ja em conformava. Però em va dir, mira, passat Setmana Santa et truco i en parlem. Em va trucar i em va començar a fer preguntes sobre el còmic i tal, li vaig respondre les preguntes i ja està, i va acabar aquí. Em va dir, doncs farem un reportatge per deixar a tal dia i tal. Total, que passen unes hores i em torna a trucar en Jordi i em diu, Jacint, mira, tinc una mala notícia. I dic, ai. I em diu, què et sembla si tombem el teu article, jo ja pensava que seria això, tombem el teu article, però a canvi et faig una entrevista. I dic, em sembla bé, joder, qui diu que no una entrevista al diari? I em diu, però no farem una entrevista petiteta, sinó que et donem 2 pàgines. Clar, jo aquí vaig flipar. Dic, 2 pàgines? Tampoc he fet res de moment. Em diu, no, perquè faig això de Twitch i tal, i veig que més o menys et funciona i tal, m'interessaria fer-te una entrevista. I dic, jo encantat. Total, l'endemà fem l'entrevista, per Skype i tal, em demana que em faci jo mateix les fotos, perquè clar, en temps de pandèmia i tot això complicat. M'ho fa tot això, arriba la nit, diu que ja ha acabat l'entrevista, que l'ha picat tota, no sé quantos, i diu, t'ensenyo la portada de demà. I dic, què m'importa la portada de demà del Punt Diari, perquè jo seré, 2 pàgines, però no m'importa. I veig que m'ha ficat en portada. I clar, aquí ha sigut quan jo vaig flipar, però papinos vaig flipar. I dic, joder, surt un portada i tot, i em diu, sí, és una cosa que normalment reservem per polítics, que entrevistem, però he aconseguit, perquè ha homologat la teva entrevista, al director o al seu redactor jefe o com es digui, i et passem a portada. La vida és una merda si la tens curta, això també. Comparteix la foto teva fent el bufeu davant els llibres, va. A veure si la tinc. Sí que la tinc. La foto me la va fer el meu pare. No tenia ningú a casa a part del meu pare, li dic, papa, em pots fer una foto? I vam trigar i vam fer més de 60 fotos i al final van agafar aquesta. No crec que sigui la millor, ni molt menys, però està bé. I total, em diu això, sortiràs en portada i tal, i sabeu que el Punt Diari té diferents edicions
que hi ha la Girona, Tarragona, Lleida, Barcelona. I jo em pensava que sortia la Girona i em diu, no, que surts a la portada nacional, o sigui, la que s'imprimeix a tot Catalunya. Aquí ja em va explotar una mica el cap, pum, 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 pum. T'han comparat amb en Sergi Pàmies a Twitter. Sí, i crec que tinc certes retirades, sí. Sembla que ha sigut la de Sílvia Bach. I res, aquest matí m'ha passat l'enllaç abans que es publiqués per veure'l i he flipat perquè l'entrevista realment està molt bé. I tot i així hi ha coses que no surten. Hi ha cosetes que no surten. Un cop surts al diari i no treus ni una puta tortuga ninja. Em sap molt de greu, però bueno, surten babetes, surt la furgoneta de l'Scooby-Doo. Què més voleu que surti? A més, la samarreta que portava sí que les tortugues, però el meu pare em va agafar amb aquesta pose estranya de niño rata guardant els seus llibres i per això no surt res a les tortugues. I bueno, es publica això, s'ha compartit per xarxes, jo ho he compartit, molta gent ho ha compartit, moltíssimes gràcies a tots els que ho heu compartit, que semblo catges, home, ni ho dubtis. I, bueno, a l'entrevista trobareu, doncs això, la meva filosofia de vida, amb un titular que ha despertat uns quants haters per Twitter. M'han insultat ja, o sigui que ja... Famós no, però tinc haters. Què més vull? Amb això em conformo actualment. M'agrada molt tenir haters. És una cosa que sempre he pensat. Per ser algú has de tenir haters. I jo en començo a tenir cada vegada més, perquè per YouTube també començo a tenir comentaris a haters i m'encanta. M'al·lucina i em posa molt catxondo. I bé, i després m'han dit que ha estat una de les notícies més llegides del Punt Diari d'avui, de la seva pàgina web, de l'online, que no s'ho esperaven i que estava durant tot el matí arribat a la 6ª posició, per davant anava tema coronavirus i política, com sol ser habitual, però que tot darrere anava jo. I pel que tinc entès, això, no crec que s'ho esperessin. I que els ha funcionat molt bé, o sigui que mai si em volen tornar a entrevistar per qualsevol cosa que estic disponible. D'aquí que jo sabia això i vaig fer la piulada a l'Empordà públicament dient, escolta, sóc un figuerenc que ha publicat un còmic i que si necessiteu info, em voleu fer una entrevista, feu-ho, perquè jo sabia que el Punt estava interessat en fer-me un reportatge com a mínim, i era, us dono l'oportunitat de que em contacteu i tindreu l'entrevista abans, si més no, que si jo la comparteixo tindrà més rebombori o més difusió que si sou els segons. I per això vaig fer la piulada, per dir-los, escolta, t'he enviat ja el pressbook, amb tota la informació, digue'm alguna cosa i mirem què fem. I van decidir que no. Pues, algo especial, no sé de què ve ara mateix, lo d'algo especial, m'he perdut. Sigui com sigui, que per això he fet la piulada cap a l'Empordà, que jo tenia ganes de, que és el diari d'aquí Figueres, pues que tinguessin això, més repercussió, si em feia l'entrevista abans. S'estan caiguent els llibres per darrere. Sigui com sigui, no passa res. I també sabia que havia passat el mateix amb els experts. El programa d'ICAT, que és un programa que m'agrada, és que aquí diu que s'escrigui algo especial i sortirà ressaltat. Ah, amigo! Vale, clar, ara no sabia què venia. Quan siguis més famós ocuparàs portades. Home, no, tampoc és això. No, tampoc vull ser famós. Vull dedicar-me, viure del que faig, del que creo. És que no vull ser famós, la veritat no m'interessaria. Jo vull sortir a caminar, a passejar, que surto poc, però el poc que surti vull anar al saló còmic i que no m'aturi la gent, vale? Vull anar a mirar botigues. Ja surt a la portada, això també és cert. En un raconet, és petit, no ocupo tota la portada, però hi surto i, a casa meu han comprat, em sembla que mitja tirada al Punt, amb la tonteria, o sigui que imagineu. Total, que també hem fet el mateix amb els experts, li sé contactar per dir-li, escolta, que em molaria una entrevista, tinc un canal de Twitch que funciona bastant bé, m'ha entrevistat al diari, hem tret còmic, em sembla que hi ha motius suficients perquè ens dediqueu una entrevista. Finalment s'ha ficat en contacte amb el nostre editor i sembla que alguna cosa farem. Entrevista presencial sembla que no, però alguna cosa farem. A mi em faria il·lusió
que ens convidessin al seu programa i fer entrevista presencial. La veritat. Si creuen que no ens ho mereixem o que no som prou importants o que no tenen prou temps, canviem el dia i que no tenim problema amb el dia. O sigui que si teniu Twitter, digueu-li, volem entrevista presencial dels maleïts malparits aquí al vostre programa. Els experts, vale? Perquè si no, no et fan cas, és molt trist. O sigui, a mi em sap greu fins i tot això, que una persona que és de Figueres, jo no dic que sigui mega important, però, joder, potencia la gent que tens a Figueres. Jo vull Daniel Genís en portada. Jo vull Jordi Casals en portada. Solevilla en portada. Quartiella en portada. La Cofí, la Montse Cofí en portada, perquè és gent d'aquí Figueres que fa coses culturals, que ha sabut d'espavilar, que fan coses de putíssima mare, perquè després, no sé per què, els diaris d'aquí Figueres acaben ressaltant coses que sí que estan molt bé, de donar informació, però ressalta el potent creatiu que tens aquí Figueres, que és flipant. Quanta gent hi ha fent coses? És que cada setmana podria... Això ho està fent Ràdio Vilafant, cada setmana entrevista un nano jove de Vilafant, una població així, que té talent, una persona amb talent, em sembla que diuen, i cada setmana en treuen un. M'estàs dient que Figueres, ja que no tenim ràdio, no m'agrada aquesta llum. La canviaré. Ara. I ho reduïm una mica. Ara estic millor, joder, em cremava la llum. Els experts, perdó, sí, els experts. Total, que això, que s'ha de potenciar la gent que tenim aquí, collons, és que no entenc per què no es fa, s'hauria de fer més. I és el meu punt de vista, després per fer-se la foto, sí. I un dia us explicaré tot això perquè serà molt divertit. I ara ja va siguin hora de que, que parli amb una persona que crec que l'he de convidar perquè si no, malament. Què us sembla si porto un Jaume i parlem de lo del còmic i lo de demà i tot això? Figueres, tenim molt talent, molt. És que és exactament això. Vaig a trucar en Jaume. Si em contesta, entrarà. Jo he dit, potser et truco a veure si entres. Ara sentireu la trucada. Pa, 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 po, pa, po. Ja no contesta, m'ha dit, sí, estaré aquí. Ti, tu, ti. Pues no. M'ha dit que seria, que surti d'esquadra. Pues no contesta. Contestarà, I ara m'estan enviant missatges també pel mòbil. Ara sí, ja el tinc. Ja està aquí, ara t'he de passar. Ja el sentiu per això, em sembla, oi? Parla, Jaume. No he dit res. No has dit res. No, a veure, que m'estic preparant. S'està preparant. Els teclats, és un lío. Però ja no heu sentit el que va dient, ara ho porto. Peta la teva veu, Jacint, ara ho miraré d'arreglar. Jaume, intentaré que no peti. Estava al vàter? Em sembla que sí. No vull dir res. No, estava... M'ha aparegut la trucada però no volia que m'aparegués. I he fet que vagi a l'ordinador que volia que anés. Vale, pues ara et faig saltar. Ja s'escolta bé. Vale, pues ja hi ets. Em veuen i tot? Se suposa que sí. Em veuen i tot? Si no han perdut la vista... Vale. Et veuen i tot. Vale. Jaume, tu i jo hem fet un còmic. Sí. Que ja està a la venda. Sí, que jo no l'he vist encara. Tu no l'has vist? Bueno, jo no l'he vist pel teu mal cap, perquè en Bowman viu relativament a prop teu, li podries haver demanat un exemplar. No, que viu a la muntanya, superlluny. Que Satsina Meco, vale, ja sé el que és. Sí que és. Això. Ara el sentireu perfectament. Ja pots parlar tranquil. Porto tota la setmana barallant-me amb el Twitch i els efectes de so i... Bueno, això ja ho tens fet. Molt formal, quan intento posar música o coses d'aquestes no em surt mai. Et diuen que estàs molt formal, a veure quan triga a moure's el seu pla. Bueno, això ja saps que passarà... Hòstia, tio, m'has fet perdre 5 espectadors a cop. Jo? Són els... No sé, igual eren els que estaven aguantant que sortís jo i ja no han aguantat més i se n'han anat. Joder, doncs ha sigut automàtic. Sigui com sigui, avui tenim això, venim a parlar del còmic i que demà passarà una cosa, no? Sí. Què passarà? La presentació.
La A presentació. la masia aquesta de Can Verdaguer. Can Verdaguer. Explica'm una mica, no? No sé on està. Sembla que sigui la muntanya, no? Aquesta Bueno, foto de la masia. sabeu on està Iron City? Doncs just al costat, hi ha el centre cívic Can Verdaguer, que demà a les 6 de la tarda, a Barcelona farem la presentació. Oi? Oi no, demà. Mañan. Manyà. Explica, què farem demà? Havia de fer una cançó? No l'he preparat. Bueno, farem un programa en directe. Un programa en directe. Vaig una mica raro perquè t'estic veient per al directe. Però no em miris pel directe. Ah, no? I on et veig? Per l'Skype. Et veig en l'Skype. On bueno, estàs? vols la imatge per... És que... Sí. Vale. Sí, perquè si no va una mica amb retard. Ja, però no pots parlar una pantalla en negre com fem tots? Suposo. Ah, vale, sí, és veritat. Puc parlar amb una pantalla en negre, és veritat, sí. No miro el directe, perquè em desconcentra. No, m'has de mirar a mi. Vale. A tu, però no a tu, al tu imaginari. Ja em veus. Ara sí. Ara et puc mirar i és més íntim, sí. Ah, que gran que ets, Bowman. Doncs sí. Doncs això, que demà estarem aquí a Can Verdaguer i farem la presentació del còmic i aprofitarem per també fer el podcast, no? Sí, i signar còmics, també. Estic veient que ens ho demanen, que signem molts còmics. Els hem de signar tots o què? No hi haurà gent maniàtica que digui no vull gargots al meu còmic? Sí, bueno, no és cap obligació que li signem el còmic, no? No. És voluntari, absolutament. Vale. Sí. Si volen, ja et dic. No. El còmic, 2,50 €, 12 pàgines, 6 meves, 6 teves. Ho hem fet així, no? Pues sí, sembla que sí. 6 meves més la portada, no? 6 més la portada de cadascú, que fan 14, més un article de cadascú, més o menys, no? I hem fet un petit article. Bueno, no, ha sigut la dedicatòria. Sí, però dedicatòria, article... té un algo. I ja està. Però, vaja, és més una peça d'art, no? De col·lecció. Això sí. Et volia fer una... Jo faré com si fos un espectador nou que no sé, una puta merda de tot això. Demà és a Can Verdaguer, m'has dit? Sí, Can Verdaguer, presentació del còmic i podcast en directe el divendres 9 d'abril a les 18 hores, que són les 6 de la tarda. Per cert, que qui vulgui venir hauria de reservar... És el que volia preguntar, què s'ha de fer? Com s'ha de reservar? Doncs, a veure, com ho fem? Hi ha un link? Mira, Bowman. Deu estar a malaismalparits.com, no? Ho heu posat allà o què? Jo no ho he tocat. Bowman, passa per aquí el link de si es volen inscriure, perquè la inscripció és gratuït completament, però per veure'ns heu de demanar lloc. 1, perquè vindrà molta gent. 2, perquè amb les normes de Covid hem de tenir un aforament controlat, saber qui és cadascú, saber el seu DNI, el seu telèfon i tot això. Per si sou futurs terroristes. Ja ho tenim aquí. També s'ha de saber. A veure, si busqueu a Google Can Verdaguer... No, que ja està al xat, Ah, vale, ja està al xat. Però si només buscant a Google Can Verdaguer ja surt al centre cívic i fins i tot sortia l'esdeveniment. Però bueno, aquí en el xat més val anar això del xat, perquè si no ja l'han tret l'esdeveniment, per cert. Igual com que ja està a caure demà. O ja ho han ocupat tot i no volen que vingui més gent. Jo crec que algú més cabrà, Algú més? No sé, Sé que ja tenim unes quantes persones segures, que ja ho han reservat. A més, una que coneixem ens ha escrit per demanar a veure de venir tot això, que ja té entrada reservada. O sigui que serem una gent guapa. S'emetrà per stream, si tot va bé. El que passa és que no sabem per quin canal. Sí, no sabem si sortirà per al canal d'aquests de Can Verdaguer, diuen, o què? Bona nit i bona hora, molt benvingut. Doncs no ho sé, suposo que sí que deuen tenir un canal propi, els de Can Verdaguer. Sí, per Underbrain sortirà segur, ens diuen. Farem alguna cosa segur. Doncs per allà ho podreu seguir. El canal de Twitch Underbrain, que és twitch.tv/Underbrain. Podem estar tots fent l'stream, cadascú al seu canal. Saps que jo ho havia pensat? Ficar-me un mòbil així d'amagatotis gravant-me? Ja està, no? Ja que és nostra la presentació, la passem per on te vulguem.
I tothom podem canviar les pàgines. A més, jo explico, jo tinc el permís per anar-hi a Barcelona i vindré a mig matí. Si algú de Barcelona no pot venir a la presentació però vol quedar amb nosaltres, que ens ho digui, perquè estarem per allà al voltant durant tot el matí i la tarda. O sigui que si esteu per allà, ens voleu conèixer en persona i tal, que podeu passar. I m'apunten per aquí que després ens podran veure també per el YouTube de Can Verdaguer. Al canal de YouTube de Can Verdaguer estarem allà, o sigui que sou molt benvinguts a veure'ns. Ens podreu fer preguntes. També si feu host del vostre canal ho podran veure. Sí, jo ja tinc el host d'Underbrained. Ens podreu fer preguntes, no ens podreu tocar. O sí? No, en principi no. No? Això que fa la gent de donar-se el colze, ho podem fer? Això sí, perquè jo ho vaig... Mira, això també ho explico, que no ho hem comentat. La setmana que ve hi ha la presentació a Figueres, el dijous, a les 6:30 al final. I serà res de fel·lacions. Joder, vaya merda, pues, de què serveix la fama si no tens fel·lacions gratis? Serà la setmana que ve a la biblioteca de Figueres a les 6:30. Ahir vaig anar a parlar amb la directora de la biblioteca, està encantada que fem la presentació ja. I en Jaume vindrà a Figueres. Però tindré permís de treball o alguna cosa. Sí, te'l farem, especialment perquè vinguis i la gent de Figueres, que és molta, t'ho dic jo, que et vol conèixer, pugui venir i veure't en persona. Quan? Doncs això, dijous que ve a les 6:30 de la tarda a la biblioteca de Figueres. També s'haurà de reservar, haureu de trucar al telèfon de la biblioteca de Figueres. Estem fent el cartell ara i ben aviat ho publicarem, que surt el número de telèfon i tot això. Collons, ara que no podem creuar comarca, ens sap molt de greu, Pau, i mira que vaig pensar, perquè a Girona també sou molts que ens esteu seguint i que molaria molt que vinguéssiu. Jaume, fes un videoblog per penjar a YouTube del teu bolo figuerenc. Home, pues, absolutament a favor. Algú pot fer. Absolutament a favor. Et portaré al barri dels gitanos, a veure quan dures. No crec, segur que me'ls guanyo. Els cantaré unes cançons, unes saetes. Però amb el puto confinament comarcal no podré. Ja em sap greu. A veure, si veiem que funciona Figueres, hi ha una llibreria que crec que pot estar interessada també en vendre el còmic i podríem fer-hi presentació. A on? A Girona? A Girona. En conec una que hi tinc confiança i li puc dir i segurament vendria el nostre còmic i ens deixaria fer una presentació ja. O sigui que si veiem que hi ha molta gent interessada, doncs ho fem. Què et sembla? Vale. Sí? Però el confinament comarcal no m'afecta a mi. Tu no, perquè ets l'artista que fa la presentació. Ja us passareu per Rubí. Home, al final farem gira. Fem gira, Jaume? No hi hagués confinament, faríem gira. T'ho dic jo. Sí. Jo el que no tinc per targeta d'autobús no m'arriba encara, fins que no vinguin els beneficis de tot això. Està al caure. Per cert, també us comento una cosa. Podeu comprar el còmic per la web. Si compreu el còmic per la web, podeu demanar que estigui firmat. I si no, envieu un missatge al correu d'Underbrain i ho demaneu per allà. Perquè m'ha escrit una noia dient que havia comprat el còmic però que no hi havia cap lloc on ficar-ho. O sigui que igualment el tindràs firmat. Que no tenia lloc on ficar què? Que no tenia lloc on demanar que li firméssim el còmic. O sigui que, bueno, tranquil·la, perquè és una noia, ja te'l firmarem igual aquest divendres. Però si no podem fer saltar el confinament. Em sembla que és de Platja d'Aro. Vaja. Si ella paga les despeses de viatge, un sopar... No sé. Li vaig escriure preguntant. Vale. Per aquí em diuen, és que el nostre editor està amb tot. El nostre editor està controlant absolutament tot. És l'editor mànager. Mànager, editor, què més? Li diuen CM. CM, a mi me'n fa de CM, o sigui que sí. En part em fa a mi també, perquè si et fa tu, amb un tant per cent m'agafa a mi. Sí, això és cert. Tot el que faig jo i surts tu, o sigui que algun dia... Jo us ho explico, algun dia tinc por d'anar a dormir al llit i trobar-me entre la meva dona i jo en Jaume sota el nòrdic. Jacint, li pots fer signar a en Jaume i me'l deixeu a Can Franxo?
Doncs demà ho tinc molt complicat. Que no sabia que iria a Figueres. Hòstia, on és que... A veure, clar, és que està signat ja el teu i amb la firma, on la dedicatòria que va dedicada a tu. I anar-lo a buscar no puc perquè demà marxo a Barcelona. Si vas a buscar-lo més tard, més enllà de la presentació del que fem a Figueres, sí. Un de nou. I en compraràs dos? Home, si en compres dos, te firmem els dos. Pues sí. Hosti, nen, anuncia Mortal Kombat. Pasta! Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Doncs a mi no em surt. Vale, doncs te'l firmarà quan vingui a Figueres. Veus, Jaume? T'estan demanant la firma ja per quan vinguis a Figueres. Vale. Després també hem de dir que el còmic l'estarem firmant tant a Figueres com a Barcelona per Sant Jordi. És veritat, això del Sant Jordi, tu. I ja és aquest mes, no? Sí, clar, si estem a abril. Mare meva. A Mindundio no t'ha sortit anunci perquè ets una bona persona que està subscrita al meu canal i les persones que estan subscrites al meu canal no tenen anuncis. Exacte, perquè ets subscriptor. Què? No, que jo no estic subscrit i no m'ha sortit. I Mindundio, aprofita que tu tens icones. Tens icones meves. Si vas aquí a les emotes del xat, veuràs que hi ha icones amb la meva cara, amb la cara d'en Jaume, amb el meu símbol. Ai, la meva cara no la tinc. Jo la tinc, em sembla, ja. Bueno, clar, jo la tinc perquè el canal és meu. Sí, clar. Però no la poses entre les que es poden desbloquejar del dia. No? Em semblava que sí que ja estava. No, sí. Només de subscriptors, però d'aquestes que pots agafar sense ser subscriptors no està. Em semblava que sí, doncs. A veure, selecciona una icona. Open Emote Picker. Només tinc aquestes desbloquejades. Bueno. Només tens dos. Se desbloquea com puntos del canal i tens dos. Tu tens punts al canal. És que tots vosaltres aneu acumulant punts al canal simplement per mirar-me. Els podeu anar 3.700 en tinc ara. Doncs pots comprar el que vulguis, tio. Sí, però no està a la meva. No està a la venda. Perquè la teva deu ser subscriptor de segon nivell o una merda d'aquestes. Algo així. Total, que jo estaré a Figueres firmant el còmic per Sant Jordi si no ens confinen absolutament del tot, i estaré a la parada de la Bookman pel matí i per la tarda a la parada de la Figa, si tot va bé. La Figa, entès. Mira, la teva cara és a nivell 2, com he dit, o sigui, la teva és cara. Vaja. M'aprofito de tu per fer calés, Jaume. Sí, doncs jo vull un tant per cent de cada venda d'aquesta cara. Vale, de moment és cap. La Figa, sí, estaré amb la Figa. La Figa, que és una associació d'aquí Figueres, doncs estaré a la seva parada per firmar exemplars i vendre alguns còmics. Que us aviso, hem fet una tirada bastant reduïda. En portem bastants de venuts. O aneu a les llibreries que ja sabeu que són Smaug Comics, Universal Comics, Fat Bottom a Barcelona o la Bookman de Figueres i els compreu, o els compreu online, perquè ja us dic jo que s'acabaran. I per fer la segona tirada necessitem un temps. O sigui que jo us aviso, si us interessa realment, que ho sapigueu. Jo encara em quedaré sense, que no n'he pillat encara. Bastant reduïda quina és? És que no sé si ho puc dir, perquè això és cosa que porta l'editor. Però us dic que un 10%... Menys de 3 milions s'han fet. Més d'un 10% només sortir ja es van vendre. Només sortir ja estaven venguts més d'un 10%. I jo, pobre com una rata. Amic, són 2,50 € més barat, no el podíem ficar encara que volguéssim, perquè si no ja sortia a pagar nosaltres. Encara més. Hi ha gent més pobra que jo, encara. Sí, el que sembla sí. Sí, jo avui estàvem parlant amb en Jaume i amb en Bowman, li sé que vindria a Barcelona i en Jaume m'ha convidat a casa seva a dinar. I jo he dit, home, vinc jo a Barcelona, el mínim que puc fer, tampoc estàs bollante d'economia, us convido a dinar els tres alguna cosa econòmica. I en Jaume, caritativament, ha buscat els locals més baratos per anar a menjar i ha dit, i si no anem al Mercadona i comprem una llauna de tonyina i pa Bimbo. Sí. I això, ens ho mengem al banc. És il·legal també menjar al carrer, avui vist. M'ha arribat al cor. Sí. Un McDonald's. No, ell apuntava encara més baix. Ell apostava per un pa Bimbo marca Hacendado i una llauna de tonyina.
Però McDonald's era la següent opció, Sí, ja més luxosa. ja. Després vindria el Kentucky, després ja vendria, no sé, què venia després del McDonald's? El El Foster, Taco Bell. el Taco Bell, Foster Hollywood era... El Foster val pasta, eh? El Home, Foster 30-40 euros et pot costar no, un però menú. si fas el menú migdia, hi ha el menú de 12 euros. Sí, i n'hi havia, de fet, és veritat, n'hi ha un de 12 o 15 euros, no sé si 12. Per aquí apunten que el tope era un tagliatella. El Tagliatella era dels cars, no? Estava a la llista també. I hi havia algun altre, però ara no me'n recordo. Bueno, ho tenim per aquí. Sí, us ho ben juro que en Jaume s'ha dedicat a fer una llista de menys a més car perquè tinguéssim la referència demà quan anéssim a dinar què podíem fer. Que jo veig que aquest és capaç de portar-se una carmanyola amb el menjar a la seva mare. El pas que anem. Pues sí, a veure... En Bowman ha dit que hi havia el McDonald's, Kentucky, Taco Bell, Goico, Tagliatella, Pomodoro, Foster Hollywood i Pans and Company. Vale. I jo he dit, el més barat, McDonald's, després ve Pans and Company, després Kentucky, i ja l'altre és més de lujo. El Taco Bell a mi no m'agrada, perquè no em semblen tacos ni res, això, em sembla una estafa. I al Mercadona és això, comprar el pa Bimbo, una llana tonyina, o jo què sé, un pa amb nocilla. I això ja és més car, també. El pa amb nocilla crec que una llana tonyina ens sortiria més a compte. Però Pomodoro la màfia. No, sí, a veure, a algun lloc menjarem, tranquils, no morirem de gana. Jo ja tinc la meva habitació d'hotel reservada per dormir tranquil·lament. El que passa és que no sé què farem per sopar. Veig que acabarem fent un durum. Allà no fan tiquet per desgravar. No cardis! Que fort. Puta gent. Què farem per sopar? El pomodoro, que no fan el tiquet per desgravar. I què desgraves? Si és per feina, si vas a fer un menjar... Ojo, que el durum del carrer Nou és top. Sí, però estarem a Barcelona, hem de buscar un durum de Barcelona, de la zona aquella. Em sembla que... De quina zona? D'allà dalt? Sí. A Can... Hòstia, l'Heron City? No sé, allà no conec res. Espero que dormis a l'Albert de Joventut d'allà a vora la Rambla. Ha de ser una experiència. No, m'he agafat un hotel, no diré que és bo, però està bé. Fes-lo caminar. I tant que ho faré caminar. Allà no n'hi ha un copeta molt, i molt. Omple molt el durum. Un durum a Barna? Uf, us van les emocions fortes. No, hi ha alguns durums molt bons aquí. Però s'ha de saber. Bueno, pitjor que el durum que vaig jo aquí davant del Montaner, que no m'hi han escopit per modus... És el durum que te fan el durum amb més desgana de l'univers. Ja normalment els durums se'ls fan amb desgana, però en el meu em fiquen la carn ja freda. No es maten ni a calentar allò. Em tenen com un merdes. La vida, què ha passat? Però si no ha passat res. A veure, vaig a mirar-me a mi mateix, no sé si m'esteu veient. Ai, quines emocions. Però què has fet? A mi mai res, no ha passat res. Però mai m'havia passat això. Ara han tornat. Ja tornem a estar aquí, doncs. Hola! Hola! Estem aquí. No has vist un tio del TikTok que fa això? Hola! Ai, quin fàstic. En català? No. El que imita la profe. Ah, imita la profe, per això fa això. Sí, hola, nois, anem a fer... Obriu el llibre de text. No sé, és un paio amb ulleres, prim. Sí, és aquest. Hola! Per cert, també estem a TikTok els malparits, no? El veí t'ha xapat el wifi, sembla. De moment només hi ha les cançons, un minut de cada cançó, els moments més sexis de cada cançó. Però ja posarem algun vídeo, no? Demà, que demà podem fer algun TikTok. Home, demà hem de fer alguna cosa. Fotos segur. Jo vull intentar registrar el màxim possible per també fer un vídeo, per penjar-lo a YouTube properament. Ah.
Però sembla que només és en Jaume. Sí, El TikTok? Ah, bueno, sí, perquè penja les seves cançons, no penja res més. Bueno, penjaré alguna de vídeo en quan tinguem alguna cosa. T'han descobert! Home, abans les penjava al meu Ja ho TV, em vas dir que les pengés allà. No, jo no t'ho vaig dir. Jo t'ho vaig no? dir? Sí, tu vas dir que millor que féssim un de Malparit. Sí. I per això ho vaig fer. Ah, vale, em semblava que volies dir el teu canal de YouTube i que jo vaig dir que... el canal Vale. de TikTok de Ja ho TV, que també té un. Sí, a veure, que no passa res, TikTok és més musical i ja veig bé que pengi les seves cançons. Jo tampoc faig res gaire atractiu per TikTok. Tinc el meu compte personal que penjo les meves merdes de pare, però millor que passi avui amb en Jaume que no el dia que ens porti en Paco Fiestas en directe. Doncs la veritat és que sí. Tenim el dia, d'en Paco Fiestas. El dia 12 l'hem de confirmar, que va dir que li escrivíssim per confirmar-ho, i us dic que abans de final de mes tindrem Paco Fiestas a l'Enigmes Pendents. Jo no sé qui és Paco Fiestas. Ja, és que estàs molt desconnectat de crims, tu. Ah, és un famós? Sí. Va matar algú? No, va ser un fals culpable, com a Hitchcock. Ah, vale, això sí que em sona a algú. Fals culpable. Que no sé on te viu. T'imagines que viu a Barcelona i demà ve la presentació? Però que l'has parlat amb ell? Sí. I li has dit que tens la presentació? No, però com que em segueix per xarxes i que m'agrada tot el que faig, no que sapiguem. Bueno, hòstia, seria bé. Home, molaria molt fer-nos una foto amb Paco Fiestas, rebentem, no sé, però es diu Paco Fiestas? No, és el seu sobrenom, Francisco no sé què, i li diuen Paco Fiestas, perquè era un camioner que es fotia coca i tot això, i el va detenir la policia culpant-lo d'assassinat, i es va demostrar que no havia sigut ell. Però la manera que té d'expressar-se és joder, pues, vale, me metí a raya, no sé què, però jo no era el culpable, coño, puf! I és espectacular. Bueno, pues guai. Per anar fent temps, us deixo el meu vídeo preferit en català a la història de YouTube. El mirarem. No dec ser jo, espero. Bueno, igualment ja hem d'acabar perquè són les 11, havia dit que faríem una hora. Jaume, ens veiem demà. Hostejarem des dels nostres canals a Twitch el que faci Can Verdaguer, que és la nostra presentació. Recordeu a comprar el còmic, recordeu que teniu el link més amunt d'inscriure-us per si voleu venir demà, i sobretot donar-vos les gràcies perquè avui ja us dic que el mòbil ha tret fum amb lo del Punt Diari, ahir també va treure fum amb lo de Estadisticat, i demà vull que tregui fum amb la presentació i que em farà molta il·lusió després de 8 anys tornar a veure en Jaume i fer-me una foto ni que sigui de costat. Ai, sí que fa temps, sí. Dit això, moltes gràcies per ser aquí de nou. Us tornen a penjar aquí el link per les inscripcions de demà. Moltíssimes gràcies per seguir-me, per fer comentaris, per subscriure-us al canal, per compartir tot el que faig. És fabulós. I ara faré un raid. He de fer un raid perquè m'han demanat que faci raid. Vaig a mirar qui està connectat, i qui estigui connectat s'emporta aquesta bonica audiència que tinc ara mateix. Home, jo estic connectat. Iniciar una raid hacia el canal. A veure, tinc en Pitu Hype, en Perundo, i el que m'havia dit qui seria, que era en Pau, no està connectat. O sigui que... Jo estic connectat, també. No et veig? Sí. Pitu Hype, et passo el raid. Quan arribeu al seu canal, saludeu-lo de part meva, fiqueu les meves emoticones i ja està. Vaig a mirar quan tarda en fer-se la raid. Em sembla que ja està feta. Doncs acabem aquí. Parlem, que vagi bé.